Anem a fer un treball en Word que inclourà imatges, formes i text. Per fer això, fixeu-vos que primer he anat a internet i he buscat diferents inspiracions. Per exemple, podríem fer les parts del bolet, o les parts d'un riu, o bé les parts del peix, o les parts de la flor. Imagineu-vos que per fer l'exemple del meu treball fem servir el bolet. Jo ja sé que les parts del bolet són aquestes, per tant he de buscar una imatge del bolet, dibuixaré fletxes i escriuré aquestes parts. Obro una nova pestanya i busco bolet, intro. Me'n vaig a imatges i busco una imatge que m'agradi, però evidentment que inclogui al màxim les diferents parts. Per exemple aquesta. Botó dret. Des a la imatge. A on la vull guardar? A l'escriptori. I li posaré un nom que serà bolet. Desa. Recordeu que clicant aquest botó ho amaguem tot i efectivament aquí ja està, a l'escriptori, la imatge del bolet. Me'n vaig a Pri. Moc la finestra o la faig gran o petita. Me'n vaig a la meva carpeta i a dintre hi arrossego la imatge per tindre una còpia en el cas de que no acabi el treball avui i l'hagi de continuar un altre dia. I crearem un nou document Word dintre de la nostra carpeta. Botó dret, crea, documento de Microsoft Word. Recordeu que surt preparat per borrar i escriurem el vostre nom i una paraula que us identifica de què va el treball. En aquest cas, bolet. Intro. I obro el treball. El primer que farem és fer un títol. Insertar, WordArt, busco un color taronja que és de tardor i escric les parts del bolet. Quan acabo, busco el símbol per clicar i arrossegar el quadre al mig. Doble clic per fer aparèixer el cursor. I aquí vull arrossegar la imatge, per tant, vinc aquí a la carpeta, la desplaço i arrossego la imatge aquí dintre. Deixo anar i recordeu que el primer de tot és clicar la imatge, anar a format i ajustar-la i la farem davant del text. Ara la podem moure allà on ens doni la gana i a més li podem posar algun efecte que ens agradi. Aquest. I recordeu que per insertar hem d'anar a la pestanya Insertar i aquí tenim formes. Tenim fletxes d'aquestes que són molt gruixudes i tenim fletxes d'aquestes més primes. Jo us recomano que feu les primetes avui. Cliquem i el ratolí us transformarà en una creu. Ara podem clicar, arrossegar i deixar anar. En el moment en què fem això, automàticament la fletxa queda seleccionada. Si sense voler cliqueu fora, es deselecciona. Aleshores hauríeu de vindre amb el ratolí, posar-vos a sobre de la fletxa per buscar aquest símbol i quan el veieu cliqueu una vegada. I aneu a format. Des d'aquí podeu triar una miqueta com voleu aquesta fletxa, si més prima, més gruixuda, etc. I de quin color. Jo la vull així. Recordeu que amb els punts podeu moure la fletxa, allargar-la o moure-les. També, si la teniu seleccionada, recordeu que, en lloc de dibuixar una altra fletxa, podem fer Ctrl+C i Ctrl+V baixa. Apareixerà una segona fletxa que podem clicar, moure i modificar. Recordeu que ha d'estar seleccionada. Ctrl+V baixa. Un cop hem copiat un element, el podem repetir tants cops com vulguem. Ctrl+V baixa. No importa si tampoc poseu totes les parts. De moment em quedaré amb aquestes que he vist més clarament, que són capell, làmines, peu i miceli. Recordeu, anem a inserció i posem quadre de text. Dibuixa un quadre de text. I clicant i arrossegant, dibuixem i escrivim el nom de la part. Recordeu que sempre que vulgueu podeu consultar. Capell. Selecciono el text, el faig una mida més gran, li poso un tipus de lletra que m'agradi
i un color. Recordeu que des de format podeu dir que tingui algun color per fer-ho més bonic i que també podeu alinear el text al mig. Un cop tingueu una part feta, podeu clicar, seleccionar el quadre i un cop estigui seleccionat, recordeu que això no és seleccionat. Heu de clicar quan veieu aquest símbol un cop i ara queda seleccionat. Ctrl+C per copiar, Ctrl+V per enganxar. I movem la part allà on vulguem. Potser haurem de fer el quadrat més petit o la fletxa més petita. Fixeu-vos que a vegades escriureu i no us hi cabrà. Això és perquè el tipus de lletra és molt gran. Seleccioneu el quadre i des de la pestanya Inici podeu modificar la mida fins que veieu que es veu el nom complet. Quan acabeu, recordeu que podeu seleccionar el text i posar-li l'idioma que toqui i comprovar que no hi hagi errades ortogràfiques. Ho heu de fer amb tots i cada un dels quadres de text que tingueu. Quan acabeu, recordeu de desar el treball clicant el botó Desa. Si us equivoqueu, recordeu que teniu la fletxa per desfer qualsevol acció i tornar a provar-ho. Si veieu que us queda poc espai, també podeu clicar la fotografia, desplaçar-la i ajustar totes les parts perquè us quedi més bonic.